Després d'un any al calaix, traiem la pols a la barretina. Per Pasqua, tornen les caramelles a Vegas. Dissabte 26, a partir de les 3 de la tarda, cantada de caramelles pels carrers de Vegas, a les 7, davant de l'Ajuntament. I diumenge 27, des de les 9 del matí, a la 1, davant l'Església de Sant Cristòfor. Aquesta Pasqua, viu Vegas. Organitza Cor de Caramelles, amb el suport de l'Ajuntament de Vegas.